Aquest edifici en el qual estem avui és propietat del Banc Mare Nostrum, resultat de la fusió de Caixa Penedès, Caja Murcia, Caja Granada i Sa Nostra. Aquesta entitat, de la qual Luis de Guindos en va ser vocal del Consell d'Administració i president de la Comissió d'Auditoria abans de ser ministre, va rebre el passat 12 de març una injecció de 730 milions d'euros per part del fons estatal FROB, que se suma una aportació total de capital estatal de 1.647 milions d'euros, que equivalen al 75,86% de les accions del banc. Una entitat que, tot i ser rescatada amb fons públics i de propietat estatal en la seva majoria, segueix desnonant famílies de casa seva i especulant amb l'habitatge. Hem d'entendre que la societat s'ha de basar en uns altres valors diferents als que fins ara ens havien fet mamar, ens havien imposat a través de mecanismes de control dels poders econòmics i governamentals. Perquè hi ha hagut una desregulació, s'han tret lleis, s'han canviat lleis expressament perquè tot això passés. O sigui, aquí no passen les coses com aquella expressió que diuen tot sovint, com la que está cayendo. No cau d'enlloc, les coses no cauen. Quan cauen les coses és perquè algú la llença. I en aquest cas tenim els governs que han faltat a la seva responsabilitat i han actuat en contra de les famílies, de les persones d'aquest país, i hi ha hagut unes entitats bancàries i uns poders econòmics perversos que només tenen per objectiu el màxim benefici, un benefici tòxic i nociu, que es porta a l'autodestrucció com a col·lectiu i com a persona. Per donar la volta això caldrà esforç i caldrà compromís. L'objectiu és que ens ajudem els uns als altres a canviar aquesta bestiesa de funcionament social que ens ha portat avui fins aquí. Compromís d'acció social. Si ens quedem a casa al sofà, estem regalant el poder, el que tenim cadascú com a individus, a les altres persones. Altres persones que, quan l'agafen, hem vist què ha passat. Ara tenim un mecanisme òptim per aturar-ho, però cal actuar amb temps, perquè com sempre ens ha passat fins ara, els poders polítics tornen a fer-nos la trabanqueta. En Rajoy, amb les eines que té ara de la sentència, podia haver decretat l'aturada dels desnonaments. I no li dona la santa gana de fer-ho. El president de la Generalitat, amb aquesta sentència, moralment hauria d'haver aturat els desnonaments. I no ho ha fet. Els alcaldes i alcaldesses de les poblacions de Catalunya i de l'estat espanyol poden decretar l'emergència habitacional i aturar els desnonaments amb la llei a la mà. Una llei que està dient que la llei hipotecària de l'estat espanyol és il·legal. I no ho fa. Estan molt allunyats del que hauria de ser. Estem al límit. I ho han d'entendre. Perquè la violència que ells apliquen contra nosaltres no té proporcionalitat a una frase com dir-li a un senyor que li tiraries una sabata o que li donaries una bufetada. No té cap mena de proporcionalitat. El que estan fent ells és un maltracte en tota regla a la ciutadania. Terrorisme d'estat, sí senyor, terrorisme d'estat. L'acció que us proposem avui, l'acció pacífica, és una acció amb la qual pot aportar cadascú un compromís que vulgui. Ciutadana i col·lectiva d'habitatges buits en mans d'entitats financeres que, rescatades amb fons públics, segueixen expulsant sistemàticament a moltes famílies de casa seva i especulant amb l'habitatge. Per tant, avui estem molt contentes perquè hem recuperat un espai que és de tots i totes i el farem servir de forma col·lectiva per ajudar a les famílies. Moltes gràcies a tothom, a tots i a totes, per ser avui aquí. És un dia molt important. No, estem aquí!